Avui ens hem trobat al Pinell, les 4 comarques de l'Ebre, per dir-ho d'alguna manera, per a celebrar aquesta trobada d'escaig. Crec que és una trobada molt important, que cada dia va a més. Perquè és si servís, diu tothom que el xiquet que jugui a l'escaig se li obri molt bé la vida de cara a l'escola, i això és molt important. Les AMPEs, ja des fa molts anys, són les que organitzen totes les competicions que es fan a cada poble. Què vol dir això? Això vol dir que nosaltres, l'Ajuntament, els donem tots els suports que podem, deixant les instal·lacions, el pavelló, etc. Però després tenim la gran sort que l'AMPA fa un qüestionari que pregunta al principi de curs quins esports i qui s'apunta a una sèrie d'esports que ells poden assumir. Les famílies el que tenen que tindre en compte que el xiquet quan comença a fer qualsevol tipus d'esport, l'acompanyament és fundamental. I l'acompanyament a bé, no l'acompanyament a malament, l'acompanyament a bé, que a vegades això els pares no ho tenim clar. Aquí en el tema d'escaig la gent és molt més tranquil·leta que un altre tipus d'esports, de contacte, etc. S'ha fet xerrades d'àrbits, s'ha fet xerrades de directius, perquè el problema avui, en segon quin esport, el problema de parar partits, perquè hi havia incidents a categories inferiors és molt complicat. Era l'última jornada que tancava l'intercomarcal i la veritat és que estem molt contents perquè avui hem pogut aconseguir quasi un ple de participació, hem tingut molt poques baixes i la jornada s'ha pogut desenvolupar perfectament i ara mateix s'acaben de decidir les partides que acaben de donar els trofeus. Tenim prebenjamins, tenim un patufet també, que eren 12, benjamins, 10, llavors alevins crec que també eren 8 i després hem unificat les categories d'infantil, cadet i juvenil, perquè eren pocs participants de totes les categories i hem fet un grup únic. Estaven totes les comarques representades, que últimament em faltava de Montsià i enguany també ha vingut gent de Montsià, per tant. Hem refundat enguany el Club d'Escacs, que ja fa 40 anys que es va crear, però bueno, se va deixar i ara l'hem refundat perquè ja tenim molts federats, actualment tenim 18 federats al club, 14 són xiquets i xiquetes. Llavors, per un poble de 1.000 habitants, tindre aquest volum de federats, quan la ràtio catalana està en un federat per cada 1.000 habitants, passem a més creix la ràtio que ens tocaria pel poble que som. Llavors vam pensar que era el moment, aprofitant aquesta inèrcia que tenim de tanta joventut, era el moment de crear el club. I nosaltres sempre estem disposats a organitzar jornades de foment de l'ESCAP com esta. Vam fer també una jornada del comarcal i també a nivell de federació enguany hem fet 5 jornades d'escacs de base, perquè al final l'essència del nostre club és això, és la cantera, és la nostra raó de ser i tots els tornejos que poguéssim organitzar de canalla per a nosaltres és un motiu, és el nostre objectiu. Quan arranques econòmicament és complicat perquè la federació el dia 1 de gener et diu bon dia, ja et diu passa la quota, és normal, les fitxes, l'organització, els tornejos com la Lliga Catalana, tornejos de crios, tenen un import i si no hi has detrás algú que et donés un recolzament econòmic i també de cessió d'espais per a poder organitzar proves com la d'avui o altres espais que tenim per a fer formació, no podríem fer-ho. Per tant, sí, el Consell Esportiu també estem en comunicació sempre amb el Consell Esportiu i bé, quan ja tinguéssim tots els tràmits de formalització oficial com a club, perquè estem en tràmit encara, això és molt lent, la burocràcia, també ja estem pendents de reunir-nos i a veure quins tipus d'ajuda podem tindre. Bé, el missatge final seria que és una activitat que està demostradíssim que és boníssima per als xiquets i xiquetes, sobretot aquest acompanyament que puc fer dins la seva trajectòria acadèmica va molt bé. Llavors, dir-vos que aquí al Pinell, si algú vol federar-se, vol fer el pas o simplement vol fer classes, vindre les classes grupals que fem i tal, que tenim les portes obertes a tothom, som un club que tothom que ens vingui serà benvingut, com he dit abans, som un club molt petit i aquí no sobra ningú, ens falta gent.
Jo la primera partida l'he guanyat, però ha estat bé, sí. M'he vist bé i ja està. Jo he fet taules i si guanyo la següent he quedat primer. Jo no sé què vaig a classificació, però la primera he guanyat i ara aquesta ronda descansaré perquè hi ha un que no ha vingut. Jo sabia escacs, però vaig començar fa un any. Jo 3 anys. Jo 5 anys. Bueno, a l'escola el nostre professor se diu Josep Soler i pues, ens ensenya pues, moments on podem estar a les partides. Jo també, perquè jo soc de Benissanet, com ell també és el nostre professor i pues, sí, ens ajuda molt, és un bon professor i ja està. Jo sóc de Guiamets i ho fa... Bueno, al col·le no ho fem, m'ensenya mon pare, que és molt bo. Pues que pareix un joc una mica avorrit, però que dintre de lo que és, pues, és entretingut i pues, passes un bon rato. Jo crec que, a part que, per la gent que sigui avorrit, però és un joc que has de pensar molt, has de tindre molta paciència i pues, tot això, perquè si no o perds o guanyes, però sobretot has de pensar molt. Bueno, el que han dit, has de tenir calma, intel·ligència i has d'estudiar molt. Classificat Guillem Mata del Club Escacs Tortosa.